Bé, seguim. Té ara la paraula Gabriel Bibiloni, de la Universitat de les Illes Balears. Bon dia. Molt honorable president, presidents, senyores i senyors, amics i col·legues. Ja que sóc en certa manera un representant, si es pot dir representant, de les illes, permeteu-me que comenci amb una referència a Mallorca. El dia 24 de maig de 1925, Pompeu Fabra va visitar Mallorca. Convidat per l'Associació per la Cultura de Mallorca, que és la institució equivalent de l'actual Obra Cultural Balear, va visitar Mallorca per a participar en la commemoració del centenari del naixement de Marià Aguiló, organitzada per la dita associació. Acompanyat de Josep Maria de Sagarra i d'Eugeni Xamà, agafà el vaixell de bon matí i es plantà a la ciutat de Palma. La presència del mestre a l'illa va ser celebrada per tot el món intel·lectual del moment, que girava al voltant d'aquella benemèrita institució. Aquells intel·lectuals sentien una autèntica devoció per Fabra i Fabra sentia una veritable estimació per Mallorca. L'any precedent, Pompeu Fabra havia encapçalat una llista de signatures per a tributar un homenatge al gran poeta Miquel Costa i Llobera, mort de feia uns quants anys, i amb qui Fabra havia tingut una bona relació. La vinculació de Fabra amb Mallorca es materialitzava sobretot amb la relació amb Marià Aguiló, Antoni Maria Alcover, no sempre bona com se sap, Costa i Llobera, Maria Antònia Salvà i els mallorquins que residien a Barcelona, com Joan Estalric i altres. Tot i que no em consta que Fabra estigués cap altra vegada a les illes, la relació amb les persones esmentades reforçava el coneixement de la societat illenca que el mestre pogués haver adquirit amb les lectures. El 1928, amb motiu del 60è aniversari de Fabra, els intel·lectuals mallorquins, agrupats entorn de la revista La Nostra Terra, li reteren un homenatge, igual que s'havia fet a altres parts del país. El cor de totes les contrades de llengua catalana s'aixeca aquests dies en homenatge a l'il·lustre gramàtic, diu la revista. No seria complet sense aquesta veu catalana que sorgeix enmig de les ones del mar. Anys més tard, el 1933, centenari de la Renaixença, Pompeu Fabra signà el famós manifest, el famós missatge als mallorquins, una declaració de fraternitat dels intel·lectuals del Principat, un reconeixement de Mallorca en el procés cultural català i també una declaració de projecte de futur. No hi ha dubte que Fabra era el primer que assumia el que es deia en aquell manifest. Per damunt de totes les diferències d'ideologia, avui un estol de catalans del continent creuen necessari aixecar una croada per tal de procedir intensament a afirmar aquells vincles històrics que la Renaixença ha tornat a fer actuals i fecunds. Fem una crida, diu, a les entitats animades pels ideals de la Renaixença i a les corporacions públiques de l'una i l'altra terra perquè es disposin a dur a terme ben aviat actes que consagrin la nostra germanor i la nostra comuna esperança. Com se sap, aquell missatge va tenir una resposta, la coneguda resposta als catalans, escrita en els mateixos termes de fraternitat i col·laboració, signada per 151 persones i que motivà una adhesió dels intel·lectuals de Menorca. Tornant al viatge de Fabra a Mallorca, el 1925, després de descobrir-se una làpida a la casa on va néixer Marià Aguiló, a la sala d'actes de l'Associació per la Cultura de Mallorca, Pompeu Fabra va pronunciar un discurs que tenim la sort de conservar complet. Fabra va començar
aquest discurs amb una solemne proclamació de la unitat de la llengua catalana. La llengua que es parla en el territori que va, són paraules de Fabra, des de les Corberes franceses fins als Palmerals d'Elx i des de les regions orientals d'Aragó fins a les Illes Daurades. En aquell discurs, Pompeu Fabra retia homenatge a Marià Aguiló, qualificat de mestre en majúscula, per l'obra feta i fonamentalment per la seva fe. Marià Aguiló, digué Fabra, no solament fou el primer que va creure en la possibilitat de refer la nostra llengua, sinó encara qui, portat pel seu optimisme i el seu gran amor a la parla materna, emprengué la magna obra de redreçar-la, essent així al mateix temps que el vident l'obrer cabdal del seu ressorgiment, en tal manera que els qui després d'ell havem treballat en l'obra de redreçar i fixar la llengua literària no han fet sinó completar la seva tasca immensa. Pompeu Fabra, humil i discret com les grans persones, deia de Marià Aguiló exactament allò que tota una nació, una vegada i una altra, hauria de dir en homenatge al seny ordenador del català modern, el mateix Pompeu Fabra. L'obra de Fabra només és comprensible a partir d'una gran fe en el projecte que en el seu moment podia semblar utòpic, quimèric, impossible. I l'utopia es va fer realitat perquè a la fe indefallible s'hi sumà el rigor i la feina tenaç i constant. A Mallorca, Fabra proclamà la unitat de la llengua, igual que ho va fer al País Valencià i a tot arreu del país. En aquell temps, defensar i ensenyar la unitat de la llengua catalana era una cosa tan necessària com meritòria, perquè més enllà d'una minoria il·lustrada que no dubtava d'aquesta unitat, entre la massa hi havia una ignorància i uns prejudicis absoluts. Avui, sortosament, la unitat de la llengua, és a dir, el fet que tots els parlars catalans som una sola llengua, és quelcom assumit per la major part de la nostra societat i el secessionisme esdevé progressivament un fenomen marginal. Però, a més de la unitat de la llengua, entesa d'aquesta manera, hi ha la unitat de la llengua estàndard, que en temps de Fabra es deia llengua literària. De poca cosa servirà si els habitants del Principat, de les Illes, de la Catalunya del Nord o del País Valencià sabem que la llengua que parlam és una, si no tenim el model unificat que permeti la normalitat d'aquesta llengua com a llengua pública d'una societat moderna. La necessitat d'unificar la llengua que avui diem estàndard va ser una de les conviccions profundes de Pompeu Fabra. No podia ser d'una altra manera, perquè Fabra, abans que res, i a diferència de la Renaixença, concebia la llengua catalana com un instrument d'expressió únic i complet de la societat catalana, i només una llengua estàndard, unificada i ben fixada possibilita aquesta funció. Per a Fabra, si no hi ha llengua, no hi ha nació, i sense la plenitud nacional tampoc no hi haurà llengua. Per a Fabra, la llengua és el principal instrument vertebrador de la nació, que per a ell, sens dubte, és la nació sencera, els països catalans, encara que, evidentment, no va emprar mai aquesta denominació. Fabra parla normalment de les terres de llengua catalana. Curiosament, una vegada dona a aquestes terres el nom de Catalònia i algun cop el de la Magna Catalunya, com quan s'adreçà als joves en un discurs amb motiu de la sessió inaugural de l'organització juvenil Palestra el 1930. La pàtria és la terra i el poble, diu. I tot allò que el poble pot fer damunt d'aquesta terra, tant la llengua com l'economia, com la història, com totes les manifestacions de la terra i de l'esperit catalans, són matèria de patriotisme. Volem que aquest patriotisme sigui ample i que abasti tota la Magna Catalunya, les terres germanes de llengua catalana. Permeteu-me que insisteixi en la unitat de la llengua literària, vinculada en l'ideal de Fabra i en el nostre a la unitat nacional. Hi ha un text fabrià de 1919 molt contundent. Havem de voler que els dialectes visquin pel bé de la llengua literària, que incessantment té necessitat de recórrer a ells per al seu renovellament i creixença. Però pensem que una llengua literària
una llengua nacional és alguna cosa més que un conjunt de dialectes i que tots els nostres esforços han d'endreçar-se a aconseguir-ne la més gran uniformitat possible. Paraules que no haurien de perdre mai de vista. I encara per acabar, un altre text del mestre sobre els dialectes i el barceloní, amb una referència clara als països catalans. Si cada escriptor escrivia en el seu català, però no el de la gent ínfima, diu, sinó el de la gent més culta, les diferències que apareixen en la llengua literària no foren potser tan grosses com alguns pensen. I és de creure, venint temps favorables a la nacionalitat catalana, que aquestes divergències anirien atenuant-se i una compenetració s'aniria operant entre la llengua literària i el llenguatge de la capital. No el barceloní d'avui dia, sinó un barceloní tot altre, deslliurat de castellanismes, influenciat per tots els altres parlars catalans, enriquit, refinat, el futur parlar de la futura capital de Catalònia. Era tot un gran projecte de futur, el projecte de construir una llengua nacional per als països catalans, Catalònia. Aquest és Pompeu Fabra. Moltes gràcies. Gràcies al pintor Antoni Miró, que està assegut a primera fila amb els cabells blancs una mica llargs. Moltes gràcies.